Queviure és una cooperativa que es va fundar l'any 2013 amb la intenció de poder ajudar a petites productores a fer-se la distribució i alhora que arribés a petites cooperatives de consum i d'aquesta manera poder-los abastir. Quan Opcions ens va dir que sorgia aquest projecte de la zona, de seguida vam estar interessades en poder col·laborar, ja que creiem que era una manera de poder donar suport a tots aquests petits productors i alhora, des del magatzem de Queviure, poder abastir a la zona, sempre mantenint aquesta filosofia de que sigui un producte proper, que tingui el menys de residu possible, que no siguin productes ensucrats, és a dir, tota una sèrie de valors que la gran empresa no té en compte.